Cultivar la terra per millorar l'estat d'ànim i recuperar l'autoestima i fer-ho en un solar fins ara abandonat al vell mig de Sant Martí. Aquesta és la teràpia d'un projecte de l'ONG Hespanias que està donant molt bons resultats en persones amb discapacitat intel·lectual. Aquest projecte està empreat com a eina educativa i sociabilitzadora per potenciar que usuaris amb discapacitat intel·lectual que vinguin aquí, treballin l'hort i a partir de treballar l'hort, de plantar, d'acabar, intentin potenciar el relacionar-se. Les activitats que fan en aquest hort comunitari, ubicat al carrer Cristóbal de Moura, al Poble Nou, les decideixen entre tots. Reguem, netegem, traiem fulles seques, si estan malament les traiem, les tirem, les posem en el compost. Al llegar aquí regamos, después plantamos cebollas, a veces tomates. Una vez plantamos melones y nos salió mal. Qui vol maduixes de l'hort? La iniciativa s'emmarca dins del Pla 8 de l'Ajuntament, que posa a disposició de les entitats solars municipals en desús. Per a l'edició d'aquest any han sortit a concurs dos solars nous a Sant Martí, un al Poble Nou i un altre a la Verneda.